OpenBrains és una plataforma de divulgació que el que vol és usar la neurociència com una disciplina essencialment pluridisciplinar per fomentar el pensament científic i crític. Nosaltres el que hem vist és que, fet una anàlisi de la societat, hi ha diverses problemàtiques molt interessants. Per exemple, hi ha un auge dels populismes, hi ha un gran nombre de fake news que estan creant molta desinformació a la societat i també hem vist que hi ha un ressorgiment d'unes discriminacions que semblaven oblidades o semblaven del passat. Nosaltres el que volem fer és usar la neurociència com un vehicle per fer aquest canvi a la societat. És que la societat sembla que valora molt els científics, però a la seva vegada la ciència segueix percebent com una cosa molt llunyana i fins i tot una mica elitista. Aleshores, el que volem fer des d'OpenBrains és justament adaptar aquest missatge científic, que està moltes vegades desconnectat de la societat, i tractar problemàtiques reals del dia a dia per tractar de resoldre i fomentar aquest pensament científic. Normalment el científic, quan feia divulgació, anava, explicava la seva feina i se'n anava a casa. La idea és donar-li la volta a la truita, és adaptar el missatge a les necessitats de cada estrat. Aleshores, no és el mateix la necessitat d'una empresa i quines són les problemàtiques d'una escola. Veiem que la neurociència és un gran vehicle perquè el ser és com molt multidisciplinar. Llavors, pots parlar tant de biologia, de tecnologia, pots parlar també de filosofia. És molt interessant perquè potser per un grup d'enginyers faràs servir unes eines diferents que les que facis servir per a una escola i inclús fins i tot a diferents cursos. Per tractar aquests temes hem vist que això requereix una dedicació completa i més si ho volem fer de la manera pràctica i vivencial, que és el nostre objectiu, i per això sorgeix OpenBrains, per poder-nos dedicar completament a aquestes tasques divulgatives.